L'Institut La Vall del Tenes es va afegir divendres als Fridays for Future, els divendres pel futur. Es tracta d'un moviment que va iniciar la jove estudiant i activista sueca Greta Thunberg, que l'agost passat va decidir no anar a l'escola els divendres per reclamar mesures per fer front al canvi climàtic davant el Parlament del seu país. Aquest moviment s'ha estès a diverses ciutats europees i divendres els alumnes de tercer i quart d'ESO del Camí de la Rovira van fer un minut de silenci i van mostrar murals i pancartes i després es van penjar les parets del centre docent. L'objectiu, donar continuïtat a les accions de Greta Thunberg. Vam fer una tutoria presentant aquesta noia, el moviment que ella està fent, perquè realment ho fa tot el món, i nosaltres ens hi volíem adherir. Com ens hi hem adherit? Doncs en mitja hora fent a tutoria les pancartes, explicant el fet, i avui hem fet una demostració que nosaltres també estem en contra d'aquest canvi climàtic. El Friday for Future de la setmana passada és una nova acció que impulsa el Comitè Ambiental de l'Institut en el marc del projecte Escola Verda.